El passat diumenge, 29 de maig, Can Borrell va acollir els actes de celebració del 25è aniversari de l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt. Hi van assistir Montserrat Casademunt, presidenta de l'associació, i altres membres de l'entitat. També hi va assistir Rosa Maria Provencio, presidenta de l'Associació Catalana de Puntaires, Maria Àngel Torres, directora dels Serveis Territorials del Departament de Cultura de Barcelona, i l'alcalde Joan Rabaseda, acompanyat per la regidora de Cultura, Tònia Vila, així com altres membres del consistori. La punta de coixí és cabdal en la punta catalana, sobretot perquè tenim 3 varietats de puntes pròpies i això pocs països ho tenen. Nosaltres tenim una blonda d'Arenys, que és el ret fi, una blonda negra, que és les blondes negres del Baix Llobregat, i una blonda de l'Arboç, que té la seva característica pròpia també. 3 puntes, 3 puntals. Una cosa és la indústria de les puntes, que és cabdal per nosaltres tot al llarg del 18 i del 19. Això és un tema. I després, aquest recollir aquesta tradició és el que, com elles molt bé diuen en moltes de les seves edicions i publicacions i que ens ho recorden constantment amb les seves trobades, és que cada dia, amb el donar a conèixer, amb les noves aportacions que fan a la tradició, amb aquestes trobades que fan, amb aquest coneixement que tenen de fer les puntes, contribueixen a fer un país molt millor. L'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt va oferir un obsequi a Maria Àngels Torres, Joan Rabaseda i Tònia Vila. També es va obsequiar a les 9 professores de l'associació per la seva dedicació desinteressada durant tot l'any. Tot seguit, Maria Àngels Torres va firmar el llibre d'honor de l'Ajuntament d'Arenys de Munt. En acabar l'acte hi va haver una jornada de portes obertes per visitar l'escola i l'arxiu de patrons i plantilles de l'associació. Després, els presents van poder gaudir d'una copa de cava als jardins de Can Borrell.